Bé, estem avui ací a Oliva per a desenvolupar un acte d'informació entre la Conselleria i la Federació per a que els municipis sàpien exactament de quin tipus d'ajudes disposen per a la rehabilitació d'habitatges, per a la regeneració urbana, per a una major accessibilitat en un programa que es desenvolupa tots els anys i que la voluntat que té la Generalitat, la Conselleria, és que arribi a tothom i, evidentment, per la banda de la Federació, nosaltres el que volem és que la informació arribi a cada poble i a cada ciutat, no? Perquè des d'això es tracta, no? La nostra funció com a Federació és que els ciutadans, a través dels seus ajuntaments, puguin accedir a qualsevol tipus de subvenció, qualsevol tipus de formació que millori el seu benestar. En aquest cas, regenerar les vivendes suposa una reactivació de l'economia, però sobretot una millora en la qualitat de vida de les persones. Des de l'Ajuntament d'Oliva agraïm aquesta iniciativa de la Direcció General d'Habitatge de la Generalitat Valenciana i també de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies de realitzar aquesta jornada d'àmbit comarcal ací a Oliva. Oliva és un municipi que en aquests moments està immers en una estratègia de rehabilitació i regeneració urbana i és molt interessant adreçar-se als professionals i a la gent en general per a que tinga coneixement de primera mà, d'experiències de gestió en aquestes ajudes i també tot el ventall d'ajudes que posen les diferents administracions al seu abast per a aquesta reforma i aquesta rehabilitació d'habitatges i accions de regeneració urbana, perquè considerem que l'habitatge en unes condicions dignes ha de ser una prioritat per a totes les administracions públiques.